I ara donaríem la paraula a la senyora Nicola perquè pugui fer la seva intervenció. Endavant, quan vulgui. Perfecte, gràcies. Doncs, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per la invitació avui. També moltes gràcies a Xavier Ferraz i Ernest Urtasun per les seves intervencions. Estic molt d'acord amb el Xavier que estem en un moment clau, en un moment d'accés a finançament, en un moment de crisi profunda, però en la meva intervenció entraria una mica més en la part de l'anàlisi crític del Next Generation EU. La primera part intentaria contextualitzar una mica aquest instrument per després poder expressar millor aquestes crítiques i els riscos que hem identificat des de l'Observatori del Deute en la globalització i les entitats que treballen sobre el Next Generation EU. Context. El Next Generation EU surt en un context de pandèmia, això ja ho sabem, en una crisi sanitària, social i econòmica. Dos fites importants. Per la primera època, la primera etapa de la pandèmia. Primer, la flexibilització temporal de la disciplina econòmica europea. Això és clau, no? El 23 de març, com acaba de mencionar Ernest, es suspèn el pacte d'estabilitat i creixement i els estats llavors es poden endeutar i per fer front als impactes. Però és temporal. I es pot reactivar en quan es consideri legalment que ha acabat la pandèmia. Segona fita molt important. Hem experimentat una primera onada de rescats del teixit econòmic. Parlem del març 2020 fins al juliol 2020, que ha sigut marcat per la falta de criteris ambientals, climàtics, socials, urgència, en els rescats del teixit econòmic i per una falta de criteris d'exclusió, també. No? Perquè en el cas que una empresa tingués un currículum dolent, si fos per denúncies per violació de drets humans, o si tenen seus en paraïsos fiscals, també han entrat en aquests instruments i ajudes públiques. Clau ha sigut en aquesta primera onada el Banc Central Europeu, amb el seu programa, especialment el PEP, que és la compra del deute cooperatiu, el Banc Europeu d'Inversions i, al nivell estatal, el ICO, l'Institut de Crèdit Oficial. Si després n'hi ha més preguntes, podeu preguntar-me sobre més detalls, però com resultat d'aquesta segona fita important és d'aquells rescats del sector, que n'hi havia uns rescats de sectors sencers, no? Sectors contaminants, l'avaluació i de la indústria fòssil. I hem viscut uns rescats especialment de les empreses grans, les multinacionals. Ara entrem en una segona etapa. El 21 de juliol, la Comissió Europea crea el Next Generation EU. I com ja s'ha mencionat, encara no està en vigor, no? Esperem que quan s'acaba el procés, que a partir del 1 de gener ja està en marxa. Una altra vegada, dues fites importants per a aquesta segona onada. Primer, es mostra ara, i això és en realitat bon, es mostra una voluntat institucional, especialment de la Comissió Europea també, que la cooperació econòmica sigui verd i que sigui digital. L'estratègia de la recuperació està basat en el Pacte Verde Europeu, no? El European Green Deal, i això vol dir que s'aprofita en realitat el moment o s'aprofita l'amenaça de la pandèmia per reformar i transformar l'economia europea amb fons públics. I com ja ha dit l'Ernest Urtasun, no? Que en el Next Generation això també es posa en números i percentatges d'inversions. 40% de les inversions deuen ser verdes i de reformes, dels quals 37% pel temes de clima i 10% per la biodiversitat, 20% en digitalització i 40% de les inversions pel resta. En el reglament de juliol 2020,
Es va establir línies generals, i això crec que també és molt important, teniu clar el principi de do no harm, en anglès, no? De no ser dolents, principis de no ser dolents, però la Comissió Europea ha deixat bastant a la interpretació aquest principi. No ha donat indicacions tècniques i detalls, que vol dir això, de les inversions de do no harm. Una bona eina podria ser la taxonomia, també com Ernest ja ho ha mencionat, no? Però el problema és que no està en vigor, que no, encara no es pot utilitzar. No? Segona fita, molt important, una decisió històrica, en realitat, el consens sobre els eurobonos. Perquè la pregunta, efectivament, és d'on surten els diners per al Next Generation EU? Jo crec que el moment històric és que en juny 2012 Angelica Merkel va dir sobre els eurobonos no mentre que jo visqui, i en 2020 Angela Merkel va dir sobre els eurobonos emetem 500.000 milions d'eurobonos. És clau entendre que el Next Generation EU llavors és un instrument per aconseguir finançament en els mercats financers. Literalment diu en els documents, el Next Generation EU és un instrument de recuperació temporal de 750.000 milions d'euros que permetrà a la Comissió recaptar fons en el mercat de capitals, ajudarà a reparar el dany econòmic i social immediat provocat per la pandèmia de coronavirus. Després del Covid-19, Europa serà més verda, més digital, més resistent i s'adaptarà millor als desafiaments actuals i futurs. Ja sabem que en octubre de 2020 ara la Comissió Europea ha realitzat la seva primera emissió d'aquests fons en format ara de finançament del fons SURE i que servirà per cobrir les despeses en les prestacions d'atur temporal com les ERTEs, en Itàlia i Espanya especialment, però crec que també és important tenir clar que ha tingut una molt bona benvinguda en els mercats financers. No? En poc temps han captat 17.000 milions d'euros. Eurobonus vol dir amb de que tots els països europeus, diguem, la Unió Europea és la que emet els bonos i tenim la solvència de tots els països darrere. No? Això és, diguem, la idea important d'aquí. Però també és clau que entendem que la Unió Europea llavors en el futur deurà una gran quantitat als mercats financers internacionals. Entrem ara en la part de l'anàlisi crític i dels riscos. M'agradaria primer començar amb el tema dels projectes, no? Projectes transformadors. Quins projectes són ara mateix sobre la taula? I ahir veiem que són especialment les grans empreses que fan les peticions. Veiem que són les grans empreses que més estan mobilitzant i, efectivament, tenen més pressupostos i també tenen tota l'ajuda de les grans consultores privades darrere. L'exemple és, per exemple, la consultora privada AY, que ha revisat 1.000 projectes en 27 estats membres. Un total són 79 projectes amb unes necessitats de finançament de 24.000 milions, no?, d'euros. I són projectes del sector d'energia i del transport, aglutinant el major percentatge d'iniciatives identificades, prop de 40% cadascuna. Són oportunitats a curt termini d'inversió i són projectes que es anomenen ready to invest. Observem nosaltres amb una gran preocupació que les grans empreses contaminants també s'estan desenvolupant un discurs en els mitjans de renta de cara verd. Perquè si entres més en els detalls, estan desenvolupant un discurs que com si fos elles les que més dret tenen a rebre els fons públics. Un exemple, no? Iberdrola ha presentat projectes per a la digitalització de les xarxes elèctriques i Petronor en relació amb el corredor d'hidrogena, però en el cas d'Endesa és molt exemplar. Va presentar un projecte de rehabilitació d'edificis i eficiències energètiques, però també del seu estructura empresarial de 19
1.000 milions d'euros, que suposa gairebé un 30% de totes les subvencions del Next Generation EU per al territori espanyol. El que sabem fins ara de les comunitats autònomes, no, és que tenim uns quatre que ja han presentat projectes o ja han presentat un pla de projectes, que és Galícia, Andalusia o Euskadi i Cantàbria. I per tenir una visió més general, la majoria d'aquests projectes són d'infraestructures i de reformes de caràcter gran projecte, gran inversió. L'exemple d'Euskadi, per exemple, és molt, molt exemplar, no? Es volen financiar corredors d'hidrogen, digitalització de xarxes elèctriques, parcs eòlics, fotovoltaics, AVEs, tren convencionals, extensió del 5G, digitalització d'institucions i empreses, etcètera, etcètera. Trobem, a més, molts projectes que no són noves, això també és un punt, sinó que estaven en la canonada, no? En la tuberia, que són vells projectes que van estar o no s'han pogut acabar per el tema de la crisi. Resumint, els projectes que ara mateix estem sobre la taula no les considerem ni transformadores reals, ni verds, ni inclusius. I una reflexió, així, un punt a part, és en un moment de tanta mobilització, no? De diners en tan poc temps, què passa si es financia un altre projecte tipus Castor? Projectes que fallen, que tenen greus impactes ambientals, socials, que danyen i que sí que no complen amb el principi de do no harm. Segon punt, segon risc. Engrossament de l'emergència climàtica. Existeix un risc de financiar llavors projectes grans i contaminants que tenen impactes al medi ambient i engreujaran l'emergència climàtica actual. Si no existeix uns criteris d'exclusió clares d'algunes indústries, és possible que, encara que el discurs institucional no ho sembla, però llavors en la realitat es poden repetir errors de la primera onada dels rescats del teixit econòmic. Un estudi de l'ODG que acaben de publicar ha mostrat que en el cas del programa PEP del Banc Central Europeu, a les empreses espanyoles del sector energètic es van otorgar 58.000 milions d'euros del principi de la pandèmia en març 2020 fins al 30 d'octubre, entre les que destaquen Naturgy, Iberdrola, Red Eléctrica d'Espanya i Repsol. Tercer risc, la tendència de l'acumulació de poder en mans privades. Aquí tenim com dos apartats. Un, que l'execució del diner públic per part de les empreses. És molt preocupant en aquest sentit l'esporant del Real Decreto Ley que està circulant, que encara no està aprovat, que és el Real Decreto Ley per el que s'aproven mesures urgents per a la modernització de l'administració pública i per a l'execució del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Es crea una nova figura mixta, estadi empresa, una nova figura de col·laboració pública-privada estratègica, no? Els projectes estratègics per a la recuperació i transformació econòmica, les PERTES. Veiem que el cor aquí tenim una flexibilització de la llei de contractació pública, específicament en l'article 51, es diu que es queden excepcionades del requisit de l'autorització per a contratar prevista en l'article 324.1c de la llei 9/2017, el contrato del sector públic. Això és molt alarmant. I segon, la decisió sobre quin projecte rep financiació pública per part de les consultories privades i els bancs comercials. Segons alguns de les notícies, el govern central ha demanat ajuda als Big Four, les principals consultores, entre les que es troba Deloitte, per ajudes per gestionar els fons públics. I en general estan florint per tot arreu les consultores que ofereixen els seus serveis per a la formulació o presentació de projectes del Next Generation EU. I destaco especialment la COE, l'Oficina Tècnica de Apoyo para Proyectos Europeos,
que l'organització embrecida per Antonio Caramendi es va trobar la setmana passada amb Pedro Sánchez i la CEO considera que l'esporant d'aquest real decret llei que maneja el govern per reformar la llei de contractació pública no és prou laxa per les empreses. La patronal demana major participació del sector privat, no només en l'execució, sinó també en la gestió d'aquests fons i proposa que les entitats bancàries comercials entrin a tramitar i assignar parts d'aquests fons. Punt 4. El risc a llarg termini, i amb això ja acabo la meva intervenció. Ara estem en un moment de gastar, d'inversió, bueno, de gastar i d'inversió en el teixit econòmic per mitigar els impactes de la pandèmia. Vol dir que estem en un moment on les institucions tinguin un accés privilegiat a fons públics que podem utilitzar d'alguna o d'altra manera. Però què passarà amb tot el deute? Com ho retornem? Què passa quan la Comissió Europea decideix de reactivar el pacte d'estabilitat i de creixement? Llavors ens trobarem en una situació d'endeutament totalment insostenible i baix les condicionalitats de la Unió Europea, com el compliment del sostre de dèficit i pendents del semestre europeu. Des de la societat civil organitzada ens preocupa que això significa una vulneració de les sobiranies regionals i nacionals. Ens preocupa que la fórmula d'equilibrar els dèficits serà una altra vegada a través de les retallades en despeses públiques, com en la sanitat o educació. Ens trobarem amb una nova onada de polítiques d'austeritat, tal com ho vam patir després de la crisi financera de 2008. A més, ens preocupa que els treballs que durant la pandèmia s'han visibilitzat com socialment necessaris, treballs en salut pública, treballs de cura, no formen part crucial dels plans de recuperació com el Next Generation EU i que probablement seran els més afectats per l'època futura del sobreendeutament. I per tancar la meva intervenció, una visió també positiva, que l'Observatori del Deute en la Globalització nosaltres formem part de la societat civil organitzada, però també de l'economia social i solidària i d'iniciatives que es passen en models realment transformadors com models de gestió públic comunitària. I des de la nostra experiència i també des de les nostres debats i intercanvis amb aquests agents, en els últims mesos volem traslladar que sí que existeixen una molt gran part, una gran qualitat de projectes que poden contribuir a modernitzar i a reformar l'economia catalana, estatal i europea. Des de les institucions catalanes es podria oferir un bon acompanyament per a aquests agents per poder sol·licitar els fons. La barrera burocràtica és un problema a tractar en aquest sentit. Si Catalunya vol tenir un paper de democratitzar els fons europeus de recuperació i resiliència, si vol utilitzar els fons per una transformació verda i digital, inclusiu i just, cal treballar sobre instruments molt concretes. Per exemple, un espai de consultoria prou pública que treballa amb l'economia social i solidària o amb la ciutadania amb experiència en projectes públic-comunitaris és una possibilitat. L'economia social i solidària té una trajectòria molt llarga com consultora per identificar quins projectes són verds, inclusius i transformadors. Podrien ser bons aliats per al procés d'identificar projectes per tot el territori català. I si Catalunya vol tenir un paper de democratització, els fons europeus de recuperació i resiliència, vosaltres, les diputades i diputats, avui present poden ser agents d'una transformació real també, demanant màxima participació i transparència en tots els processos. Ens preocupa la manca de transparència en tot el procés. Per exemple, l'esporant filtrat del Real Decret Llei no fa referència clara a entitats que vetllen per la transparència, com podrien ser entitats fiscalitzadores com la Oirescon o altres.
I en Catalunya ens trobem amb una falta d'informació sobre els fons, com exigir-hi, quins seran els tempos i processos, que dificulta la participació d'agents econòmiques més petites. La plataforma de l'acció GenCat per poder sol·licitar els fons és un bon començament, però no és suficient. I sobretot, si ara és el moment d'invertir en el teixit econòmic, és també el moment de considerar tots els impactes a llarg termini que poden tenir les nostres decisions avui sobre les generacions futures i el futur del nostre planeta. Moltes gràcies.